Formava part la cúpula policial i d'interior dels plans del govern de la Generalitat i els partits independentistes per aconseguir la independència de Catalunya? El segon judici del procés haurà de determinar quin paper van tenir els Mossos d'Esquadra en els fets del 20 de setembre i l'1 d'octubre del 2017, i especialment jutjar les connexions entre la direcció policial i la política a qui la Fiscalia acusa del delicte de rebel·lió, refusat, finalment, al Tribunal Suprem pels líders polítics i socials del procés ara empresonats. Hi ha una diferència amb els polítics. Els Mossos disposaven de l'abast de les armes que mai van utilitzar-se, però podrien ser claus en la tipificació del delicte. D'entre els acusats, el vallenc César Puig haurà de respondre sobre la direcció política del Departament d'Interior. Ell n'era secretari general des del 2015 i fins que va ser cessat per l'article 155. Aquest és el càrrec directament per sota del conseller Joaquim Forn, jutjat i condemnat a 10 anys i mig de presó pel delicte de sedició. I això fixa jurisprudència. Vull senzillament justícia i jo he de creure com a advocat que n'hi haurà. Per tant, l'afrontem amb preocupació, però també amb la tranquil·litat de que jo tinc la consciència molt tranquil·la. No he fet absolutament res que sigui ni delictiu ni he contravingut cap norma. Per tant, espero poder-me explicar i espero que se m'escolti i espero, evidentment, una sentència absolutòria. No puc contemplar una altra cosa. A Puig, la Fiscalia li demana ara 11 anys de presó i inhabilitació per rebel·lió, encara que la jutgessa de l'Audiència Nacional, Carmen Lamela, va processar-lo per un delicte de sedició i un d'organització criminal pel referèndum de l'1 d'octubre. Això va ser a l'abril del 2018. Mesos després, al desembre del 2018, el nou govern de la Generalitat, després del 155, va nomenar-lo director general de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica del Gabinet Jurídic de la Generalitat, càrrec que ostenta actualment. De fet, és funcionari del cos d'advocats del govern català des del 1999. Del 2000 al 2004 va ser també delegat del govern al Camp de Tarragona, entre altres càrrecs durant la seva carrera política.